Més solidaritat, més drets i més cooperació en àmbits com l'habitatge, la salut i la justícia social és el que demana la coordinadora d'ONGD i altres moviments solidaris de les Terres de Lleida. Ha impulsat una campanya on es reconeix la tasca que fan les associacions en un context de crisi global com l'actual i es projecten noves línies d'acció. La coordinadora ONGD i altres moviments solidaris de Lleida ha celebrat l'acte principal de la campanya La vida al centre. Es tracta d'una iniciativa en la que hi prenen part les associacions que formen part de la coordinadora i que posen en valor la feina que fan, especialment en alguns dels àmbits que presenten més dificultats. El que es treballa molt a nivell de Lleida és els drets de les persones migrades, habitatge, la campanya de temporers i les dificultats amb què es troben, sobretot pues, el dret a habitatge al lloguer. Tot això en un context global difícil amb la crisi de les matèries primeres, l'augment de les temperatures o l'escalada de preus per la inflació. Per aquest motiu, es demana més col·laboració i més solidaritat. Som una societat que, més que solidària, necessita creure que és solidària, però després en efecte, d'una manera efectiva, no es trasllada tant, no? I bueno, ja no només aquí a la ciutat de Lleida, a nivell global, no? Som ciutadans globals i les inequitats es continuen mantenint. L'acte principal de la campanya ha comptat amb la participació de les associacions, així com actuacions musicals.